Com ja us vam avançar ahir, l'enderroc de l'antic mercat de Sant Pancràs de Mollet ja ha acabat de tirar a terra tota l'estructura. Ara només queda runa d'un mercat que va obrir les seves portes l'any 1979 i que portava ja 20 anys tancat. Va ser un establiment de referència al barri de Planellador entre els anys 80 i 90 i ara aquest mercat ja és història. El 28 de febrer van començar els treballs que en pocs dies descobririen els secrets que portaven més de 20 anys tancats a l'antic mercat de Sant Pancràs de Mollet. El carrer Sant Andreu va estar uns dies amb aquests cartells que advertien del perill de passar per la zona, ja que estaven retirant el sostre d'uralita on hi havia amiant. Els treballs es van allargar prop d'un mes i un cop van retirar tot l'amiant, ara sí, començava l'enderroc amb la maquinària pesant. A finals de març, des del carrer Sant Andreu, es va tornar a veure l'interior d'aquest equipament. Tot estava intacte, tal com havia quedat el dia que van decidir abaixar la persiana definitivament del mercat. Una imatge que ha portat molts records per alguns veïns que passejaven per la zona mentre feien l'enderroc d'un mercat que en el seu dia va ser molt important al barri de Planellador entre els anys 80 i 90. Fui presidente del mercado San Pancrás durante 20 años. Siento alegría porque creo que va a ser una cosa mejor que la que estaba hecha ya en ruina y decayendo, entonces pues fueron cerrando y ya llegó un momento de que el mercado no se podía mantener con tres o cuatro paradas abiertas, entonces decidimos de cerrar todo. Era un mercado pues grande, con muchos puestos y la gente pues venía a comprar. Se podía encontrar de todo, carne, fruta, de todo. A mesura que avançaven els dies, es podien veure més detalls de les diferents parades que va acollir aquest mercat, al mateix temps que la paret anava desapareixent, deixant aquesta imatge. Mica en mica, els símbols identificatius d'aquest mercat anaven caient a terra. Just en aquest moment desapareixia el cartell que presidia l'edifici. I quan passaven pocs minuts de les 4 de la tarda del 12 d'abril, aquesta paret, l'última que quedava en peu i que era característica del mercat, s'ensorrava. Arribats a aquest punt, ara sí, el mercat de Sant Pancràs de Mollet ja és història. Està previst que en aquest nou espai s'ubiqui el nou establiment de la cooperativa Àrea de Guissona, el grup empresarial propietari dels supermercats Bona Àrea. Encara, però, no estan definides les característiques ni quan entrarà en funcionament aquest nou establiment. El mercat de Sant Pancràs va ser un dels espais comercials més importants del barri de Planellador durant els anys 80 i 90. L'equipament cobert es va obrir al setembre de 1979 i a l'abril de 2023 ja no queda cap rastre d'aquest establiment.